no tenemos nada realmente. No tenemos cuerpo, no tenemos sangre, huellas digitales, alguna evidencia de que haya pasado un delito. Sí, mira, el doctor Jacobo Greenberg Silberbaum és un científic, era, bueno, és, no sabem si era o és. Ell era neurofisiòleg i intentava explicar com es crea la realitat. Llavors ell va estar estudiant amb xamans, amb gurus hindús i tal, per intentar explicar com tots els possibles, o sigui, com tots els fenòmens així extrasensorials es podien explicar d'una manera científica. Va demostrar científicament la telepatia. I bueno, ell era un investigador que té com 46 llibres escrits i a l'any 94, de cop i volta, la cúspide de la seva carrera va desaparèixer sense deixar rastre i fins al dia d'avui pues, no sap què va passar. No? Sí, jo estava a Mèxic fa, mira, això era el 2010, i en un poblet que es diu Tepoztlán, que està com al sud de Mèxic, en un estat que es diu Morelos, allà en unes muntanyes, un dia al matí, parlant amb una senyora de xamans i d'aquest tipus de cultura mexicana, em va començar a explicar la història d'un científic mexicà que em va dir que era el científic més important que hi havia hagut a Mèxic i que se l'havien portat la NASA, em va dir allà. Lo secuestraron de la NASA, em va començar a explicar totes les seves històries i em va fascinar tot el que m'explicava. M'explicava que havia estat amb una curandera que es deia Pachita, que és una curandera que en Jodorowsky, l'Alejandro Jodorowsky, que és també cineasta, artista, va estar amb ella també. És una dona que obria la gent amb un ganivet de muntanya i els hi traia els pulmons, el cor, a vegades la columna vertebral, els hi substituïa per òrgans nous i després amb la mà s'aturava la ferida, no? I els curava, i anava gent d'Estats Units, de França, tot arreu. I res, això em va portar a fascinar-me per la història i a començar a fer aquest documental. Sí, la investigació ha anat paral·lela al rodatge, o sigui, vaig conèixer la història, durant mig any vaig conèixer amics, investigadors, familiars, periodistes, gent que havia estat en contacte amb aquest cas, i llavors vam començar a rodar, però llavors paral·lelament anava filmant i investigant al mateix temps. Llavors el procés des de l'inici fins al final han sigut entre 9 i 10 anys. I la investigació, mira, fins al 2017-2018 van aparèixer nous casos, nous temes d'investigació que anaven apareguent paral·lelament al rodatge, i per això ha tardat tant, perquè no teníem el final de la pel·lícula. Hi havia com buits que estàvem esperant a trobar i per això ha sigut tan llarg. Sí, això ha sigut la tasca més difícil, tant pels 9-10 anys de procés d'investigació i rodatge com per lo vast del tema, perquè és un tema que té mils de capes, no? Llavors, al final, el que vam fer va ser escollir una estructura, que va ser l'estructura del thriller, i a partir d'aquí tot va agafar consistència, no? És a dir, aquest home ha desaparegut, què ha passat amb ell, i a partir d'aquesta pregunta tan senzilla doncs desplegues la resta de històries. I és constantment anar oferint preguntes a l'espectador, que eren les mateixes que jo m'he anat trobant, o sigui, és bastant honest en aquest sentit, però que et manté tota l'estona doncs, pensant què li ha passat a aquest home. No? Llavors hi ha les diferents línies o possibilitats de la seva desaparició, cada una té una capa darrere que té a veure amb una capa de la seva vida o de les seves investigacions. O... Sí, el true crime la veritat és que és un gènere que jo el vaig conèixer, sobretot em va agradar molt en el format documental, per la pel·lícula The Thin Blue Line, de l'Errol Morris, que jo crec que ha inspirat a molts true crimes dels que s'han fet ara, no? Més populars. Llavors jo crec que el que més m'ha interessat del true crime és el fet de, primer que és un cas real, però després el fet de que estàs constantment adentrant-te dins d'un misteri. Llavors a mi m'encanten els misteris. Fer preguntes, donar respostes, però respostes que et porten a una pregunta encara més gran, no? Llavors estàs constantment fent preguntes, no?